La nostra convidada, Núria Pujolàs, escriu a la revista interreligiosa Dialogal. És la tècnica de comunicació de l'Ajuntament de Vilanova del Vallès i col·labora amb l'empresa de comunicació vallesana XF Digital. Gestora cultural o dinamitzadora de xarxes socials o comunicadora o una mica de tot plegat. El seu convidat, Joan Darquer, va néixer ara fa 50 anys a Barcelona. Des del 2002 es troba al Vallès Oriental, primer de rector a la Roca i després com a capellà de la presó de Quatre Camins. Ara és també rector de les parròquies de Vilamajor. Doncs benvingut a BOTV Vallès Oriental Televisió. En Joan Darquer és el mossèn, ara corregeix-me si m'equivoco, de Sant Julià del Fou, de Sant Antoni de Vilamajor, Sant Pere de Vilamajor i... I de la presó. Una mica. El que passa és que no és ben bé el mossèn, perquè és el capellà titular de la presó. Hi ha algun altre capellà que també col·labora, però sí, les parròquies el nomenament és de rector i en canvi la presó és el capellà titular i ja està. Sí. Diferent. Comencem amb unes preguntes una mica genèriques que una mica han anat fent quasi bé tots els entrevistats. Què t'inspira la paraula Orient? Orient. M'agradaria anar al Marroc, actualment. Seria un desig que m'ompliria de molta alegria perquè fa més de 2 anys i mig que hi ha en el pis d'acollida el Mohamed, que és la meva mà dreta, i m'agradaria anar a la seva ciutat, Meknès, la quarta ciutat del país. I després a Tànger, on hi ha també l'Abderrahim, que ens va deixar, tenia una condemna llarga. Havia arribat, és d'aquells nois que va arribar amagat entre les rodes i la càrrega d'un camion. Va marxar agafant l'autobús, aquí a la parada d'autobusos, i quan vaig saber que estava allà en el seu país, em vaig alegrar molt, però també confesso que vaig plorar molt, perquè me l'estimava molt. Per això m'agradaria anar al Marroc. Sí. Ara m'has deixat. Has començat directe amb dos casos de dues persones que han passat pel pis d'acollida. Sí. Que, si de cas, després ja tornarem a les preguntes comuns, però home, situa'ns ara en el pis d'acollida i d'inserció, si no m'equivoco. Què és? És un pis que subvenciona íntegrament el Bisbat de Terrassa i que és un pis per l'acollida del perfil, sobretot gent que al sortir no tingui ni un familiar ni un amic que el vulgui. A vegades hi ha gent que entra a la presó i a l'entrar tenen família, però al pas dels anys la família no només s'oblida d'ells, sinó que els arriba a rebutjar, els arriba a no estimar. I aleshores nosaltres estem per aquesta gent, que té la família lluny, com el Mohamed, o Andalusia, o que la família la poden tenir molt a la vora, a Girona, però no els volen. I nosaltres els acollim. I sobretot que tinguin ganes de tirar endavant a la vida, perquè per acollir-los i res més, no. Es tracta de donar-li les eines perquè, com els ocellets, nosaltres tenim el pis amb una gran barana, és a dir, una terrassa molt gran, i jo sempre miro la barana i penso en aquell ocellet, no?, que es posa a la barana i aquesta és la funció del pis. Sí, en algun lloc he llegit el pis trampolí, no? Ah, això mateix, això mateix. Llavors, a veure, aquesta idea del pis, quan surt i com surt? Bé, jo arribo de capellà titular de la presó de Quatre Camins el 2007 i ja des de l'inici em semblava que havíem de donar sortida als nanos, que els voluntaris i voluntàries tractaven dins de la presó, com seguir el treball que els hi fèiem d'acompanyament. I aleshores, a la parròquia dels franciscans, hi va haver les primeres reunions, fins que ens van xivar aquest pis de 225 metres quadrats que queda en una zona de la Torreta, doncs amb molts de boscos, un gran parc enfront. Qui m'escolti i em vegi, probablement ja sabrà on està. Ara ja no ens amaguem. I doncs, només veure'l vaig pensar, aquest és el nostre pis. I la propietat també és una persona molt compromesa amb la qüestió social i tot plegat. I el desembre d'aquest any començarem el 5è any, o sigui que déu-n'hi-do. I ara ja no ens amaguem? Això què vol dir, ara ja no ens amaguem? Que al principi
A veure, al principi vam procurar tenir una certa reserva on estava el pis, i hi va haver un punt de contestació social. La gent, el món de la presó, li fa por, no li agrada. De fet, jo em sap greu dir-ho, però la societat acaba odiant la presó i els empresonats, i la gent que comès un delicte no mereixen absolutament ni pa ni aigua. Però bé, tot això es va anar calmant, i ara jo crec que ja comencem a tenir una certa credibilitat. Han passat més de 50 persones i estem a les 35 persones que han tingut una sortida bona del pis, és a dir, a les tres quartes parts. Que bé. Quan vaig saber que t'entrevistaria, és curiós perquè em venia, no?, aquesta paraula al cap molt constant, era perdonem. A nivell de la societat, i a nivell individual també, però tenim aquest valor... La societat jo crec que no perdona massa. No sé si estem massa acostumats a perdonar les persones. Ens costa perdonar i ens costa potser encara més oblidar-nos i reconciliar-nos. Inclús, ara deixant el món de la presó a part, entre les persones, ens costa. I per això el pis, el projecte es diu Refer Vida, ajudar a refer la vida a aquella persona que s'ha estat... Vam tenir l'Antonio, el José Antonio, que s'hi havia passat 25 anys a la presó. S'havia intentat suïcidar cremant-se ell mateix. Li van haver de posar trossos de pell d'aquí de la cama a la cara. Vull dir... I ens consta que allà on està, ara en aquest moment, doncs es va treure el carnet de conduir, va començar a estudiar amb nosaltres, es va treure el carnet de conduir. La seva germana li donava molt de suport aquí, sí que la família estava al costat. Però vaja, realment impacta tants anys. I ara fa poc ha marxat un nano que em va dir, diu, jo tenia ganes, Joan, d'independitzar-me. L'última condemna, 23 anys. I això que no hi havia delicte de sang ni de sexe. O sigui que robatoris, droga, etc. Déu-n'hi-do. Clar, una de les preguntes aquelles comunes que et deia d'abans, deia alguna cosa així com que Orient ve del llatí aixecar-se i néixer, i li preguntes al protagonista quines eines té per tirar endavant. Jo no t'ho preguntaré, tu. Jo em diré, a veure, quines eines els hi pots proporcionar a aquestes persones? No, però jo també necessito les meves eines. Evidentment. És a dir, un dels valors de les actituds humanes que més em reviso a mi mateix és la paciència. S'ha de tenir molta paciència a l'hora de tractar amb aquesta gent. També a l'hora de tractar amb els meus feligresos de les meves tres parròquies. Vull dir, la paciència, jo per mi penso que és una de les virtuts més guai de les persones. Ens fa falta molta paciència, inclús per als mitjans de transport, esperar l'autobús, no ho sé, moltes coses al llarg de la vida i de la vida quotidiana, la paciència. Però després donar eines a aquests nanos vol dir que el pis d'acollida almenys que tingui l'estil i el tarannà, entre cometes, familiar, com si fóssim una família. No ho som, tenim sangs diferents, és evident, però almenys que s'assembli com si fos una família. I després, jo personalment tinc Don Bosco, també el sant, el fundador dels Salesians, com un sant molt important, i després la providència de Déu, també com moltes realitats d'església, doncs, alguna vegada sí que no hem tingut llet a la nevera, però, no t'hi amoïnes, vull dir, penses, ja arribarà, i arriba, Vull dir, hi ha moltes institucions que ens ajuden, i ens ajuden molt maco, sí. I una vegada parlant justament amb la Mercè del Xiprer, deia que algun mes també havien tingut dificultats, no? I que deia, jo confio, i ens explicava casos miraculosos, no? Després d'aquesta confiança, que li arribava allò que necessitava a partir d'aquesta confiança. Alguna vegada penses en aquella imatge del nen petit, en els braços de la mare o del pare, no té por perquè confia que no el deixarà caure, no? Doncs una mica és aquesta imatge, no? Paciència i confiar. Ara no tenim això, ja arribarà, ja ho tindrem, sí.
Perquè, clar, també una altra, evidentment, el perdó és una de les paraules que em venia al cap, però ara la llibertat, no? La llibertat que cap de nosaltres som lliures, en el fons. Però, clar, si et diuen que et treuen tota llibertat... I que no només la llibertat, sinó reduïda a zero la teva intimitat. De fet, nosaltres anem al lavabo, ens tanquem la porta i ja està, o si no, la deixem oberta per amb les persones que vivim, però a la presó, contínuament, pels funcionaris, les càmeres, els micròfons, estàs observat, és a dir, per tant, no hi ha intimitat, sempre vigilància, i això és un gran repte per a la persona. Què és potser el que et trobes més sovint que la persona ha de reconstruir en aquest refer vida al projecte? Avui hem anat a un institut del Vallès Oriental, per no dir la població, i hem anat amb l'Eduardo i l'Isaías, i l'Eduardo deia que encara aquests dies, està de permís 6 dies, demà torna a la presó, però doncs, li fa por. Li fa besarda anar pel carrer. Pensa que en qualsevol moment algú es creurà amb ell i li preguntarà que com li va a la presó. És a dir, després de tants anys a la presó, quan surts, jo entenc que surtis amb por. I que, clar, si t'acullen en un lloc, t'empadronen, et donen la possibilitat de l'assistència sanitària, de la paga d'excarcel·lació que tenen dret tots els que han complert una condemna llarga, etc etc, doncs això almenys són algunes eines que t'ajuden a tirar endavant. Però la llibertat, per mi, una persona a la Roca del Vallès, quan vaig arribar de rector, el 2002, em preguntava, però Joan, què és el que et motiva a tu a treballar a la presó? Digue'm només una paraula. És a dir, la llibertat. És a dir, jo m'agrada valorar molt la llibertat de totes les persones que em rodegen. També vull que valorin la meva llibertat. I en aquest sentit, quan un nano... Quan l'he de fotre fora, l'anemplada, és diferent, no? Però quan diu, mira, Joan, jo he arribat el moment, me'n vaig, doncs gràcies per tot, doncs li dono una abraçada, perquè... No podem retenir a ningú en el pis. La gent ha de, com deia abans, l'ocellet han de volar. Quan dius fotre fora, vol dir que hi ha unes normes o algunes coses que s'han de complir. Sí. I situa'ns una mica... Sí, perquè una persona, un nano que vam acollir, doncs, la primera paga se la va gastar doncs, amb dones i amb alcohol. La segona també. Aleshores li vam dir, si ens entregues la llibreta d'estalvis et podràs quedar, si no ens l'entregues no. No ens la va voler entregar i li vam dir, doncs, vés recollint les coses, et queda mitja hora per marxar. Sí, perquè és que l'altra cosa que hi ha a la presó, que a mi no m'agrada gens, i he escrit alguns articles, és el món de la mentida. Un capellà ha de ser honest, ha de dir sempre la veritat, però ha d'ensenyar els demés a dir-la, i més en el món de la presó, on la mentida és el més comú. Els nois que venen al pis venen de la presó i, per tant, en el pis, com deia una monja que va morir, que jo me l'estimava molt, que em va fer entrar en el món de la presó, és a dir, el pis no ha de recordar la presó de Quatre Camins. El pis ha de ser totalment una altra cosa, on hem de viure amb honestedat i amb veritat. I, per tant, no podem deixar que la mentida entri per una escletxa d'una finestra i es coli. Si vaig llegir que segueixes una frase que diu, bueno, primer fem bones persones i després, si podem, ja farem bons cristians. Sí, una frase de Don Bosco. No? Primer fem bones persones i després ja farem bons cristians. Per tant, doncs, la gent igual es pensa, doncs aquest mossèn, quan es posen a dinar o a sopar, beneix la taula. No, beneix la taula ni beneix res. No. Ara sí que hi ha un Crist, hi ha una Mare de Déu, hi ha un quadre de Don Bosco, de molts colorins, de 2 metres quadrats, que el meu germà petit em va regalar. Però no, és a dir, sí que amb algun noi doncs, alguna vegada hem fet alguna estona de pregària, però el Mohamed segueix molt a les seves 5 moments de pregària al cap de dia, com tenen els musulmans. A l'estiu
perquè ha coincidit així, ha fet estrictament el ramadà, ens hem adaptat al seu horari, que és començar a sopar quan ja ha caigut el sol, és a dir, i de fet, bueno, han passat tants musulmans que ja no mengem porc, eh? Clar, anava a dir. I bé, és una cosa que doncs, estic content, perquè hi ha moltes altres carns, doncs el pollastre, la vedella, que, que no són tan fortes, agressius, no? com el porc. I bé, hi ha algunes coses que... L'Associació Express Quatre Camins, que és la que va llogar el pis, doncs un dels aspectes del tarannà és el diàleg interreligiós. Per això nosaltres, a l'hora d'acollir nanos, no ens hem preocupat de quina religió tenien. Va haver-hi un, molt divertit, molt grassonet, que el primer sopar es va posar «Senyor, te pedimos», però ho va fer tot per quedar bé amb mi fent la pilota. I res, el permís li va durar quatre dies perquè va tornar a mòdul i, bueno, un desastre, i encara hi és. Bueno, formava part de la seva mentida, sí, d'alguna forma. Mentida, no? Sí. És una de les preguntes que t'anava a dir. Aquest punt interreligiós, actualment, en un hospital, en una presó, a qualsevol lloc, hi ha interreligiositat, perquè hi ha gent que ha vingut de totes les parts del món, d'alguna forma. Com vius això des de la teva religió? I com mires les altres? Molt bé, perquè els diumenges l'aula que tenim per fer la missa a la presó, acabem nosaltres i ja entren els pastors protestants. I ens saludem, bendiciones, bendiciones. Inclús a l'imant, un dia, ens vam trobar, i li vaig dir, és un senyor que li costa molt parlar el castellà, ja no diguem el català, i li vaig dir, usted y yo lo mismo, i es va posar a riure. Sí, perquè, i fins i tot amb els pastors del Testimoni de Jehovà, moltes vegades hi han passadissos molt llargs, i clar, anar caminant junts, al mateix pas, en silenci. No, doncs, com que en el fons, tots els que entrem allà, pastors o capellans o... tenim el mateix propòsit, que és ajudar el pres, doncs coincidim a poder parlar d'aquesta qüestió. I després d'un Déu, que és el Déu de tots, vull dir que tampoc no hi ha tantes diferències. Almenys allà dins, en el reducte de la presó, no hi ha problemes d'aquests. Clar, suposo que hi ha problemes bastant més importants, sí, com per anar a llegir la lletra petita. Sí. Entre... Ara també. Sí. Jo dimecres parlava amb un noi que em deia que estava desesperat, que es volia suïcidar, vull dir... I aleshores, davant d'aquestes problemàtiques que van tan endins de la persona, persones molt maltractades per el lloc on han nascut i la vida que han portat, i sí, una mica és aquell programa d'una cadena de televisió catalana que van donar, ja que neixen estrellats, doncs sí, sí, hi ha gent que, sí, sí, que tenen mala sort i de veritat jo me'ls miro molt sovint amb compassió i fins i tot a vegades al tornar a casa ploro, alguna llàgrima em surt perquè dius quina llàstima, perquè mires enrere, ara estic interessat molt en un noi que ve d'un país bastant famós, Ruanda, i esclar, dius, el que ha hagut de patir aquest noi. Què han vist els seus ulls, amb el famós genocidi i tal? Clar, que porten 20 vides a sobre i tenen 20 anys, no? Sí. I la seva ànima està escardada per totes bandes. Com davant d'una ànima així? Sí, quins recursos? Sí. Com tornar a recomposar-la, a mi m'agrada molt anar als orígens, és a dir, explica'm la teva infantesa, com vivies quan eres petit, com... i anar avançant, a poc, I generalment t'adones que aquella persona vivia en un ambient d'una certa felicitat i va començar a apretar l'accelerador. I clar, si vas en 500 per hora t'estrelles. I molts acaben, si no moren, acaben entrant a la presó. De fet, tots estem en una corda fluixa de trapezista, dic, no? Perquè un dia et despistes, atropelles algú i l'endemà ets a presó. I estàs a la corda fluixa i tots podem ser a presó. I això, moltes vegades li dic a la meva filla, no és que hi hagin els bons i els dolents, no? Tothom és bo, no? Per definició, si li vols dir així. Sí, sí, sí.
Però aquesta corda fluixa, com fer-la entendre a aquests adolescents que heu anat a l'institut, no? I els hi heu dit, és que tots podem ser dins d'una cosa. I el codi penal cada vegada és més ample, amb la qual la possibilitat d'entrar a la presó cada vegada és més possible, més plausible. La Mireia, una advocada penalista de Barcelona, molt amiga, que la vaig casar, doncs sol dir això, avui en dia a la presó hi pot entrar tothom. Tothom menys una franja que sembla que estan una mica exonerats. Sí, però és clar, com que també estan començant a entrar alguns, oi? I per més que demanen doncs, sortir a l'Audiència Nacional de Madrid quarta vegada que aquest senyor, el seu abogat, ho ha demanat i li han dit que no, doncs, que és, bueno, diuen que era del partit en el govern actualment a l'estat espanyol, doncs, esclar, això vol dir que no tothom es surt. Pagant, Sant Pere canta, sí que sembla que es pot sortir de la presó. El que passa és que sempre hi ha el perill de potser tornar a haver d'entrar. Però, bé, em sembla que no és eximent. Ara, que certament a la presó el que més hi ha són pobres, això sí. Sí, sí. I ara m'imaginava, no, això, aquesta diferència, no, entre els pobres, que són la gran majoria segurament, no, i persones que hi entren, doncs, que venen d'altres estatus socials, no? Un cop ets allà dins, suposo que no et queda més opció que ser com tothom, adaptar-te a... Sí, el que passa és que hi ha persones que els posen en mòduls una mica especials, una mica protegits. Però, és clar, la persona, jo el que he anat descobrint amb aquests 7 anys de capellà titular, és que la persona, quan està privada de llibertat, està com despullada. Allà és un mes. I a vegades et diuen qui ha estat, qui ha estat mossèn jo a fora al carrer, però t'ho diuen com en veu baixeta, perquè, és clar, en allà són un número i en allà també han de fer cua perquè els hi donin el dinar i perquè els hi donin el sopar. No ve un cambrer a portar-los a la seva cel·la. Una cura intensiva d'humilitat. Sí, molta, molta, certament. I després també donava voltes en aquest morbo que dèiem abans, no? Aquest morbo que genera la presó. I alguna vegada que he estat a Quatre Camins un parell de vegades a veure obres de teatre, excel·lents, per cert, molt bona feina, i aquella sensació de que quan s'acaba l'obra de teatre sentiràs algú que s'apropa al pres i li pregunta, tu què has fet? No? Impressió... Sí, però és la pregunta que no s'ha de fer, És el que anava a dir, no? Digue'ns què no li hem de dir. Què no li hem de dir si mai sabem que algú ha estat a presó? La pregunta tabú a dins de la presó és pel delicte que l'intern ha comès. Jo els hi dic, si em vols dir el que has fet, m'ho dius, si no, no m'ho dius, però tant si m'ho dius com si no m'ho dius, serem igual d'amics, L'amistat ha d'estar per damunt de les circumstàncies d'aquella persona. Però sí, és la pregunta que no s'ha de fer i de fet hi ha altres preguntes que tampoc s'han de fer. Però, bueno, el capellà està una mica per damunt d'algunes preguntes que en teoria no s'han de fer. I el capellà és la persona on els nanos, el divendres sant mateix, doncs després de fer el Via Crucis per dins de la presó, que impacta molt, Impacta molt perquè al final posem les espelmetes, aquelles petitones, i els nanos estan en silenci i no volen marxar, I nosaltres, els voluntaris, voldríem anar a dinar, i no volen marxar, no volen marxar. I jo aleshores vaig oferir, doncs, de dir, bueno, jo ara sortiré fora al jardí, si algú vol confessar-se. I sí, més algun es va confessar i plorant, O sigui que Joan, això, quan és una persona gran, impacta molt, Em diuen que se'ns està acabant el temps, ens hem anat d'una banda a l'altra. A mi m'agradaria que tanquéssim el programa una mica situant-nos els que tenim la sort de ser fora, de què hem de fer per aquests 100 millors persones, i més de cara a exreclusos. Jo només diria una cosa,
estimem i valorem el món de la presó. Ja estimem i valorem el món de l'immigrant, el món de la família pobra que ha perdut l'habitatge, etc. Tot això, els obrers, ja estem al costat d'aquests col·lectius, no? Estiguem al costat del col·lectiu també dels presos, perquè hi ha moltes vides molt destrossades i almenys tenir, saber que dalt de la muntanyeta aquesta de la roca que cau una mica cap a Granollers i tot plegat, hi ha 1.800 persones que sofreixen, doncs a mi em sembla que és un bon record i un bon pensament a tenir en compte. Doncs moltes gràcies, em sembla que és un tancament molt rodó, una crida quasi bé, no? Que la gent, és una mica el missatge de Jesús, no? Estimar, de fet, jo sempre dic que és l'única obligació que tenim a la Terra. No? I no fer diferències. I no fer diferències, ja, em sembla, al final, Rodolfo. Doncs moltíssimes gràcies, Joan. Em sap greu perquè ens hem quedat amb 30.000 coses per explicar, però em sembla que amb els exemples pràctics que has donat has arribat més en el missatge que no pas si haguéssim fet grans teories i grans xifres. O sigui que... Doncs moltes gràcies a vosaltres.